Tema D. L'escola difusora d'educació a la comunitat. Entorn indiferent i deteriorat. Entorn violent. Entorn propici. Comunitat i ciutat educadores. Tema D. Els conflictes a l'entorn escolar. L'escola difusora d'educació a la comunitat. La tasca de l'escola consisteix en donar seguretat, socialitzar i proporcionar èxit personal a tots els membres de la comunitat educativa. No només per als alumnes. També els docents i els personals d'administració i serveis i les famílies dels alumnes esperen aquests beneficis de l'escola. Seguretat per tots, millora de la socialització per tots i, finalment, èxit escolar pels alumnes, professional pels docents i familiar pels pares i mares dels alumnes. Per aconseguir aquests objectius, l'escola s'ha d'obrir a la comunitat, s'ha d'inserir al seu barri, al seu poble, al seu districte, a la seva ciutat. Tema D. Els conflictes a l'entorn escolar. Entorn indiferent i deteriorat. Ens hem referit a les condicions físiques desfavorables que poden condicionar negativament la convivència a l'escola. Manca d'il·luminació i de neteja als accessos al centre, la proliferació de pintades i grafiti als voltants, però volem esmentar també la indiferència dels veïns del centre respecte a circumstàncies de risc i successos predelictius dels quals són testimonis presencials i que topen frontalment amb la tasca educativa que el centre escolar té assignada. En definitiva, ni l'entorn material és indiferent, ni el personal pot inhibir-se si vol contribuir a l'èxit del projecte escolar dels alumnes veïns. L'Agustí és professor de l'institut des de fa 5 anys. És això que els alumnes en diuen un profe enrotllat. Fa bé les classes, se les prepara, distribueix bé el temps, és exigent i alhora comprensiu. Fora de l'aula té bon tracte amb l'alumnat i s'hi sap fer proper. En definitiva, s'ha sabut guanyar l'estima dels nois i noies de l'institut. Avui, a l'hora de l'esbarjo, ha sortit a esmorzar amb la Laura, una professora del mateix nivell, al bar del costat de l'institut. Just abans d'entrar-hi han quedat astorats. Han vist, sense cap mena de dubte, com en Víctor, un exalumne de fa 2 anys, passava una mica de costo a la Lídia, una noia de primer de batxillerat, i com aquesta li donava un bitllet de 10 euros. Tant en Víctor com la Lídia s'han adonat que eren vistos. Tots 4, tanmateix, han fet l'orni i els professors se n'han anat cap al bar i els altres 2 cap a la plaça amb la colla d'amics. Què? Què? No ho sé. A veure, ho hem vist fora de l'escola. Sí. És que jo quan he vist que el Víctor li passava el costo a la Lídia i que la Lídia li donava els 10 euros, o sigui, ha sigut una mica terra. Empassa'm, si us plau, perquè... Ens han vist, S'ho han passat fatal, ells. Ens han vist. No sé què hem de fer a partir d'ara. Clar, moralment, el Víctor ja no està a l'escola. No, fa 2 anys que és fora. El Víctor deu tenir els 18 anys, o sigui que... Sí. Però la Lídia sí. Està primer encara. Però clar, jo no sé fins a quin punt comentar-ho al claustre. A veure, els nanos, a tu i a mi ens tenen com els profes... Ja ho saps. Ens tenen confiança, ens diuen les coses, Hi ha bon s'expressen, rotllo. s'obren. Hi ha altres profes que aquí no ho entendrien això Jo per crec que res no. i els expulsen, Jo crec que Els expulsen. Totalment. La Lídia se'n va fora, segur. El Pere i la Carme no ho entendrien, segur. Seguríssim. Segur. I a part, comentar-los amb ells, és que tampoc ho veig... Saps? Vull dir, ens tenen confiança. Jo crec que el fet de comentar-los també podria fer que ens perdessin aquesta confiança que ens tenen. Potser si anéssim a parlar tu i jo amb la Lídia, potser, no? A veure, noia, com portes aquest tema? Perquè això realment no... et pot influir negativament a l'escola, et pot influir negativament a casa, a tot arreu, no? Ja.
A veure, si se li ha de plantejar, jo li plantejaria com si fóssim col·legues realment, però vull dir sense jutjar el que fa o el que deixa de fer en cap moment. No, saps què? Deixem-ho, no. O deixar-ho directament. No, deixem-ho i mira. No hem vist res, no? Total, estaven fora al bar, no?, de l'escola. Clar, és que ells estaven fora, vull dir, ha passat fora del recinte escolar. A mi em fa molta por això, que ens puguin agafar mania o que, saps? O sigui, no més... Sí, que se'ns pari l'aixeta de la confiança que tenim amb ells, no? Exacte. Per tant, ja som grandets. No saben què fer. D'una banda pensen que, com a professors que són, hi han d'intervenir. De l'altra, valoren que això que ha passat fora de l'institut. D'una banda pensen que, com a adults que són, hi han d'intervenir. De l'altra, valoren que la Lídia i en Víctor són prou grans com per fer el que vulguin. D'una banda pensen que si intervenen, en Víctor i la Laura els perdran confiança. De l'altra, que la seva intervenció és necessària i que, tot i que no els agradarà gens, els farà bé. Finalment decideixen no intervenir i no explicar-ho ni a cap company de feina ni a la direcció de l'institut. Signes d'alerta 1. 1. L'Agustí i la Laura confonen la saludable proximitat amb l'alumne amb la permissivitat. No s'adonen que entre l'educant i l'educador hi ha d'haver una distància equilibrada que permeti la interacció mútua en benefici del noi o de la noia. 2. La Laura i l'Agustí confonen el profitós bon rotllo amb la manca d'exigència envers la Lídia i en Víctor. Sembla que tinguin por de perdre el prestigi davant d'ells. 3. Si el professorat no té clar que el que té lloc a l'entorn del centre escolar, en més o menys mesura, i està relacionat, perd una referència important de l'acció educativa. 4. Aquests dos professors no s'han adonat que en Víctor i la Laura esperen una paraula dels seus professors. Ells, adolescents com són, necessiten saber, encara que no ho reconeguin, quin és el punt de vista dels professors. Segurament per argumentar en contra, per dir que els professors no n'han de fer res, potser per encarar-s'hi i tot. 5. El seu silenci esdevé inhibició. Els adolescents han de fer d'adolescents, han de provar-ho tot, han, fins i tot, de transgredir. I els adults no poden fer com si fossin adolescents i ser, als seus ulls, còmplices de llurs actuacions. Orientacions. Pautes d'actuació 1. 1. La discreció és una norma bàsica i essencial. No és bo desbombar un fet com aquest a la sala de professors o en reunions diverses. Se n'ha de parlar amb qui en té la responsabilitat directa. 2. Abans de fer res, cal que els adults sàpiguen veure l'abast de la qüestió. Si és un fet puntual o esporàdic, o bé és una situació consolidada. 3. L'educador ha de ser, si cal, rigorós envers el fet. Tanmateix, ha de ser suau amb l'adolescent com a persona. No l'ha d'estigmatitzar. 4. El professor no ha d'hipotecar les seves actuacions per la por de perdre la popularitat o la bona consideració dels seus alumnes. 5. Cal que els pares siguin informats de les actuacions dels fills. És del tot necessari que uns i altres coordinin la seva tasca educadora. Hi pot haver pares que no sàpiguen valorar-ho en els termes adequats. A. Si magnifiquen el fet, tot i fent al·lusió a que ells mai no havien fet una cosa així, cal fer-los veure que els temps han canviat i que el fet té la importància que té i no pas més. B. Si treuen importància i argumenten que són coses de la joventut i que ells de jove també havien estat transgressors, cal fer-los veure que els seus fills necessiten l'acció educadora dels adults. 6. El treball de xarxa amb l'entorn és cabdal. Sense necessitat de dir noms ni de presentar denúncies, la direcció del centre ha de contemplar la conveniència de tractar un fet com aquest amb la policia i els serveis socials que en tinguin la responsabilitat. Tema D. Els conflictes a l'entorn escolar. Entorn agressiu. Si fem un pas més, hem de parlar d'alguns contextos escolars clarament perillosos. Ens referim a les situacions d'autèntics conflictes d'agressivitat i delinqüència, que es fan presents cada cop amb més desimboltura
als voltants dels centres educatius. Camells venent droga, buscar-raons de fora del centre buscant baralla, intimidant i robant pertinences dels alumnes més joves. Ens referim també als actes vandàlics que tenen lloc als caps de setmana o durant les vacances escolars, comesos amb freqüència per exalumnes fracassats del centre. En aquests casos, es requereix la col·laboració permanent i la intervenció adequada d'altres professionals a més dels docents. És evident que els agents de seguretat pública, Guàrdia Urbana a les grans ciutats, Policia Local i Autonòmica i Policia Nacional o Guàrdia Civil, segons els casos, tenen aquí el seu paper específic. L'autocar fa una ruta un xic complicada. Recull canalla de primària i secundària de diversos pobles i llogarets. Els de primària els deixa a una escola concertada i a un CEIP. Els de secundària els deixa a un IES. La gestió del servei depèn del Consell Comarcal que, per concurs públic, adjudica el transport a una companyia d'autocars, la qual subcontracta el servei de monitoratge a una empresa de serveis. Durant molts cursos el servei ha funcionat correctament. L'Hilari ha estat el conductor. És un home bonomiós, amb una autoritat moral reconeguda per pares, professorat i canalla. De monitors i monitores acompanyants n'hi ha hagut un munt de diferents. Enguany, l'empresa de transport ha donat un altre servei a l'Hilari i ara aquesta ruta la fan diversos conductors segons la necessitat de servei de la companyia. En principi el canvi no es notava, però som a finals del primer trimestre i s'evidencia que la cosa no va prou bé. Hi ha baralles i disputes entre els grans i els petits. De tant en tant, alguna discussió entre els grans ha acabat amb 4 màstecs. Avui la cosa ja ha passat de taca d'oli. 2 nens de tercer de primària del CEIP i 2 nenes de la concertada arriben a llurs escoles explicant una història semblant. Uns ganàpies de l'institut, en pujar a l'autocar, els han intimidat tot exigint-los que canviessin de seient perquè ells volien seure junts. Com que els petits han fet valer els seus drets i els han dit que ells ja hi eren abans, aquests grandassos els han insultat i els han estomacat. A més, els han amenaçat que, si ho deien a la monitora, un altre dia encara els atonyinarien més. La direcció del CEIP s'ha queixat al Consell Comarcal. També ho ha fet la direcció de la concertada. Totes dues direccions insisteixen en que la responsabilitat del que passa a l'autocar és del Consell Comarcal. Des del Consell els diuen que ells ja hi posen el servei i que es queixin a l'empresa de transport. Curiosament, sense parlar-ne entre elles, ambdues direccions truquen els pares dels respectius nens i nenes per dir-los el que ha passat a l'autocar, comunicar-los que ja s'han casat al Consell, dient-los quina ha estat la resposta i deixant-los clar que la responsabilitat del transport no és pas de l'escola. I embolica que fa fort. A migdia, quan els pares encara no han vist la canalla perquè es queden a dinar al menjador escolar, ja tenim uns pares i mares trucant al Consell Comarcal per demanar explicacions. Sí, aquí tenim un problema. Què passa? I l'autocar depèn del Consell Comarcal i el Consell Comarcal ha de fer alguna cosa. Sí, el Consell Comarcal no pot arreglar totes les coses. El Consell Comarcal és sí que és l'últim organisme, no? El primer. Però, a veure, el Consell Comarcal té molta feina, no només té això. Llavors aquí el que hauríem de veure és a veure com negociem tot el paquet aquest perquè cadascú aguanti la seva espelma, perquè és que jo no puc ocupar-me de solucionar un problema d'un conductor en autocar. Un tema de... Encara que sigui responsabilitat. El tema del conductor i dels monitors. Sí, això hi ha hagut un problema. Mira, aprofito per dir-te que estic esperant el pare d'un nano que està, bueno, que se'n surt, Vull dir, molt emprenyat, cuny, perquè és un dels nens que han pagat, d'aquests petits, que anaven amb l'autocar amb els nanos teus, tots junts. Petits i grans van al mateix autocar i aquí no han coordinat. Hi ha hagut llenya. Un moment. Sí, endavant, passi. Hola. Soc Lluís, ella és la Lídia, la directora del col·legi dels grans. Bueno, a veure, suposo que saps per què estic aquí. Vinc de l'escola. Sí, m'ha trucat el director, sí. El Damià l'han picat a l'autocar i bé, ara què hem de fer? Perquè no pot ser. No pot ser que passin aquestes coses. L'han amenaçat, a més, si es xivava, si deia alguna cosa, i no estic disposat a aguantar-ho. Jo ara vinc del col·legi, he parlat amb el director de l'escola, i ja li he dit que o es posen les piles o solucionen allò dels autocars,
o jo poso una denúncia ràpidament, me'n vaig a parlar amb les televisions que calguin i amb la premsa que calgui, i fotem una denúncia, si cal fotre-la aquí, també la fotré. Permeti'm, només una cosa. En primer lloc, li demano disculpes, això ha sigut una actuació desafortunada, ha sigut una llàstima, perquè realment sí que... Sí, però miri, aquí tenim un problema i ara jo li explico. Si m'adona un minut, m'agradaria que m'escoltés. Miri, aquí això ho portava un tal Hilario. L'Hilario era el conductor. M'és igual que ho portés, no cal que m'expliqui com es diu el conductor. Deixa'm explicar, home. Vull saber els fets. Sí, jo li explico molt per sobre què és el que està passant i ja veurà com vostè també ho entendrà, perquè és molt senzill. Aquest senyor és el que portaven els nens al col·legi, és el conductor d'autocar i tenia un component fixe de monitors dels nanos. Era un equip fixe que ja feia temps que funcionava i aquests portaven els nanos al col·legi petit i després als col·legis grans. I mai cap problema. Què ha passat? Aquest de l'Hilario ha anat amb un altre destí, llavors què passa? Això està subcontractat, l'empresa de transports, hi ha una rotació de conductors que fa que els nanos no els coneguin, ni ells tampoc els nanos, els monitors també canvien cada 15 dies. Què passa? Que els monitors, com que saben que duren 2 dies, això s'ha anat complicant i s'ha anat, no sé, s'ha anat sortint de mare. Els petits i els grans comencen a fondre massa broma, els petits se'n riuen, els grans els hi han fumut llenya, i un del seu cas, el nano petit seu, i a més els han amenaçat, que ja m'ho ha dit el director, que si s'arxivaven encara els cascaria més. Total, que jo he rebut les queixes, precisament estic aquí, la directora del Col·legi dels Grans, precisament per solucionar. Jo ja he parlat també amb el director dels petits. Escolti, a veure si li sembla, això es té que arreglar. Jo només li demano una mica de comprensió i li demano una mica de confiança, a veure si vostè estarà amable d'entendre'm. Jo personalment me n'ocuparé d'aquest cas, perquè això ha sigut molt desafortunat, a mi em sap molt de greu. És com tot, ha hagut de passar alguna cosa, perquè es posin les piles. Em sap greu, per part meva li puc assegurar que jo parlaré amb els grans i això no tornarà a passar, mai més, segur. Escolti, jo ho coordino, és que a veure, a partir d'ara m'ha de trucar a mi, jo li donaré el meu telèfon i jo sóc el seu interlocutor vàlid, jo estaré en contacte amb ella, que és el dels grans, i amb el dels petits, i ells seran els que m'informaran. Jo personalment i l'empresa de transports a veure si solucionem el problema. Doni'ns una mica de confiança i em dóna la sensació que això anirà molt bé. Jo crec que sí. Bueno, jo soc persona, abans de tot, i entenc la seva postura, el puc entendre, però espero que realment, que vostè em doni la seva paraula, que això es solventarà l'abans possible. L'abans possible, perquè si no passa així, prendré altres mesures. Sí, home, tranquil. Els primers interessats som els directors dels col·legis i els membres del Consell, perquè representem a la comunitat i les coses s'han de fer ben fetes. Jo li agraeixo la seva confiança. Doncs espero que no torni a passar. Nosaltres tampoc. Vostè em dona Jo el trucaré, sí, miri, jo ara li donaré el meu telèfon. Apunti-me'l aquí, sisplau. Ara no tinc jo ara. Sí, és aquest, i em dic Lluís. Esperi en tot cas, esperi la meva trucada, perquè jo tan bon punt sàpiga això, jo li faré un truc. Molt bé. Vale? Molt bé. Gràcies, ho sento, sap greu, Gràcies. Gràcies per... Signes d'alerta 2. 1. Quan el servei anava bé, cap de les parts implicades, Consell Comarcal, centres educatius, pares i mares, no havia sabut valorar que la clau de l'èxit era l'Hilari. L'autoritat moral que havia adquirit feia que, igual que un bon àrbitre, la seva feina no es notés, però fos efectiva. Per això, encara que anessin canviant els monitors i monitores, el servei no se'n ressentia. Ningú no ha sabut valorar que les estructures funcionen quan els protagonistes són persones competents i responsables. 2. El servei s'anava deteriorant, però les escoles no ho sabien veure com una qüestió en la qual havien d'intervenir. D'altra banda, ni el Consell Comarcal, ni l'empresa de transport, ni la del monitoratge s'havien preocupat de verificar com funcionava el servei. Cap de les institucions no ha tingut cura de prendre el pols al servei. Donaven per fet que les coses ja feien el seu curs, quan en realitat hi havia petits conflictes no resolts que han desembocat en un de més gros. 3. El servei s'anava deteriorant i ni els diversos conductors i monitors que hi intervenien s'ho prenien com una responsabilitat personal. Cap de les persones implicades no s'ha fet totalment responsable de la feina que tenia encomanada. Els conductors s'han limitat a conduir, els monitors a controlar pujades i baixades de la canalla. 4. La rotació de conductors i monitoratge feia que les persones no s'acabessin d'adonar de la magnitud, no ja del que passava, sinó de cap a on podia desembocar el que passava. L'organització del servei ha primat els resultats econòmics per sobre de la bona tasca educativa.
No ha tingut en compte el perfil de les persones i la seva continuïtat. Orientacions, pautes d'actuació 2. 1. Quan les institucions dissenyen i programen serveis extraescolars, han de tenir en compte que l'educació abraça tots els aspectes i situacions de les persones. Tot servei té una dimensió educadora que transcendeix la dimensió estricta del servei. 2. Darrere de qualsevol programa o servei educatiu, hem de tenir cura de la capacitació de les persones que l'han de tirar endavant. 3. La complexitat de la tasca educativa actual fa del tot necessària la cooperació interinstitucional. És imprescindible que en aquest entrellat institucional les responsabilitats no es difuminin. 4. Quan s'esdevé un conflicte del qual ben bé no se sap quin és el responsable o bé hi ha responsabilitats compartides, cal que algú entomi el cas i en faci el seguiment, per tal de gestionar la solució, tot repartint les qüestions concretes. 5. En l'entramat institucional i de serveis del nostre món educatiu, l'escola com a institució no es pot desentendre d'allò que, tot i esdevenir-se fora del centre, està del tot relacionat amb la tasca educativa. Pels voltants de l'institut hi ha mala maror. Sovint un grup de nois i noies d'entre 16 i 20 anys hi deambulen. Alguns són exalumnes de l'institut que o no han acabat l'ESO i van sortir rebotats, o bé l'han acabada i no continuen estudiant. D'altres no. Ningú no els coneix ni en sap per res. Tots fan la mateixa fila de despenjats i poques soltes. Quan van a peu criden i fan soroll. Quan van en moto fan patar el motor a tota màquina. 3 o 4 que van amb el cotxe posen la música a tot drap. Solen ser-hi a l'hora de l'esbarjo, en sortir al migdia i a l'hora d'entrar a la tarda. Aquest aiguabarreig de nois i noies que entren, d'uns altres que ronden cap aquí i cap allà, de motos que es pateguen i de cotxes amb una música altíssima, crea mal ambient a dins i a fora de l'institut. Haveu vist quin mal ambient hi ha? Sí, un merder al pati, que Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, estic preocupada, Puf. Aquí s'ajunta aquí un corrillo que ho veus tu, aquests a l'hora del pati, bum, tots cap allà. Però qui són ells? Bueno, hi ha gent que estudiaven aquí, que han acabat, altres... Hi ha de tot, hi ha de tot. No sabem qui són. Alumnes, exalumnes, gent que no sabem. Sí. Aquí, més o menys, a tots els col·legis hi ha un tipus de gent infiltrada que no saps qui són. Ja. I que algú deuen venir a buscar, digo jo. Venen a veure els amics, bueno, no? això El típic. Sí, Però... però... clar, s'està tornant això matins, vespres, a l'hora del pati. Sí, pati, entrades, sortides, un soroll amb els cotxes, amb les motos, Llavors els hi vas a dir, bueno, nois, què? I diu, no, nosaltres estem a l'hora del pati, ens podem anar a parlar amb els amics. I els dius alguns de fora, diuen, el carrer és de tothom, nosaltres no fem cap mal. Sí, Tu has parlat, no?, amb ells. Sí, però esclar, qualsevol els diu, algú te diu, escolta, aquí és el carrer, aquí, això, vostè aquí a mi no m'ha de dir res. Bueno. Ara l'estiu amb les finestres obertes. I ara aquí no ens concentrem perquè això se sent molt remor i això és un... No, remor, no, crits directament. Sí. Música a tope. Aquí tenim un problema, Sí. Però jo penso que hi ha més coses aquí, Aquí hi ha un trepitgeu de... Aquí deu haver-hi alguns... Sí, jo crec que sí. Sí, algun pinta que... Aquí hi ha un porret i pastilles i xorrades aquestes, perquè és molt estrany aquí, que a la que ve al pati, borrom, tothom va cap allà. I a les entrades i les sortides aquests tios també hi són, Hi ha policia aquí fora. Sí, jo vaig trucar a la policia i va haver una baralla. Ah, tu vas trucar a la policia? Els veïns van trucar a la policia, 3 veïns van trucar a la policia. Perquè els veïns també es deuen queixar. I ara més que abans, perquè abans encara hi havia un grupet normal, però ara n'hi ha un altre de grup, n'hi ha 2 de grups aquí, i aquest grup nou, aquests tios són violents. Sí, va venir la policia i que els van veure, tothom va fotre el cap. No van agafar ningú, perquè aquests tios ja ho van veure venir. No n'ha hagut detencions. No n'hi ha hagut, però avui hi ha mal rotllo, Se respira un ambient carregadot, Hi ha un grup així amb un posat una mica agressiu. El tio. I a la que se'n va la policia, aquests tios ja pol·lulen per aquí, vull dir que això no està arreglat, no, Ara està controlat, però... Sí, perquè són, però el dia que se'n vagin, no hi poden ser sempre aquí, la policia, seran un parell de dies, però això, no sé. La gent encara volta per aquí. Sí. Això, bueno, se sap. Per alguna serà, per alguna serà.
Signes d'alerta 3. 1. Hi ha alumnes que surten rebotats del centre. A la feina de l'institut hi ha alguna cosa que no s'ha afinat prou. 2. L'equip pedagògic no s'ha adonat que el fet de que molts exalumnes pul·lulin pels redors de l'IES és perquè, d'una forma o altra, encara s'hi senten lligats. 3. Aquest centre no s'ha sabut adonar que la gran feina pedagògica que realitza a dins amb l'alumnat s'ha de complementar amb una bona relació amb l'entorn més immediat. 4. Ni la direcció, ni el professorat, ni la Guàrdia Urbana no s'han sabut adonar que l'ambient extern de l'institut s'anava deteriorant progressivament. La cosa els ha esclatat als dits. Orientacions, pautes d'actuació 3. 1. Als nostres centres de secundària hi ha alumnes als quals els costa molt d'encaixar. No els agrada estudiar. Són carn d'amonestacions, sancions, expedients disciplinaris. Sobretot al segon cicle de l'ESO hi ha una tensió molt forta entre aquest alumnat i el professorat. Per raons diverses, aquest alumnat fa un rol de rebel·lia, d'insolència, de posat agressiu, disruptiu i malcarat, i els educadors paguem les conseqüències d'aquest rol, que ens incomoda, ens molesta i fins i tot rebenta les nostres classes. Certament, aquesta minoria d'alumnat ens fa molt dura la nostra feina, però hem de saber discernir entre allò que fan i el que hi ha de patiment, manca de perspectives, incomprensió, manca d'afecte. Els educadors hem de sancionar, corregir, limitar, fixant-nos en els fets, però sempre salvant les persones. Si no ho fem així, el que fem és estigmatitzar-los, fer-los veure que no n'esperem res de bo. I com que no esperem res de bo, donen la resposta que esperem, l'insult i la bretolada. Quan abandonen l'escolaritat obligatòria, els educadors en particular i la institució han de saber fer un bon comiat a aquests alumnes. Tenir l'encert i la traça de comunicar-los, tant de paraula com amb fets i gests significatius, que els moments durs que hi ha hagut, l'estiventós i fins i tot sancions, no han estat contra la seva persona, sinó en funció d'allò que en un moment determinat hagin pogut fer. I que el centre els aprecia en tot allò que tenen de bo i sempre restarà obert per allò que puguin necessitar. 2. Aquests exalumnes viuen una doble sensació en deixar l'institut. D'una banda, queden alliberats d'aquesta escolaritat que se'ls ha fet feixuga. De l'altra, es troben com a desemparats, perquè és precisament el món escolar on hi rau el teixit social en el qual se senten més còmodes. Per això els tenim desvagats, voltant per fora del recinte. Certament, el compromís educatiu de qualsevol centre amb els seus alumnes acaba quan els alumnes es donen de baixa. Amb tot, tant pel bé del centre com pel bé dels adolescents, és molt important mantenir-hi un lligam afectiu. Els exalumnes s'han de sentir contents d'haver format part d'aquesta comunitat educativa. Quan hi ha aquest nexe de cordialitat i d'entesa, s'eviten molts problemes posteriors. 3. La tasca educadora i lectiva, els professors la realitzen dins l'àmbit de l'institut. La direcció ha de saber que la bona relació amb l'entorn físic, associatiu i personal és del tot imprescindible per a donar un toc de qualitat a la tasca educativa. Aquesta bona relació amb l'exterior passa singularment pel tracte que el professorat, els conserges i els pares a títol personal i les direccions i les instàncies municipals en l'àmbit institucional tenen amb tots aquests adolescents que ronden pels centres de secundària. Cal cercar un tracte cordial. Massa vegades els adults passem pel costat d'aquests joves sense ni mirar-los a la cara. Sembla que ens facin entre fàstic i por. No es tracta d'afalagar-los ni de donar-los la raó en tot. Es tracta de que els adults siguem els primers a emprar aquestes bones maneres que els exigim. I si convé, avisarem la Guàrdia Urbana, és clar, però no pel que són, sinó pel que fan. 4. Un bon centre educatiu ha de tenir persones que sàpiguen mantenir un tracte cordial amb aquest món adolescent que envolta el centre. Aquesta bona relació, aquest bon tracte, aquest contacte, en definitiva, és el que permet notar i interpretar què passa en cada moment. Persones desconegudes, tibantors personals, desperfectes en el mobiliari, consum d'estupefaents. Que s'entengui bé,
No es tracta de tenir confidents i delators. Es tracta de que hi ha d'haver adults que pels joves siguin positivament significatius, que se'ls facin pròxims habitualment, no que només s'hi acostin quan hi pugui haver problemes. D'adults que, per dir-ho amb l'argot juvenil, siguin legals i vagin de bon rotllo. I tornem-ho a dir, si convé, avisarem la Guàrdia Urbana. Però fixem-nos bé amb les paraules, l'avisarem, perquè del que es tracta és que la Guàrdia Urbana sigui un element més entre aquests adults que se saben fer pròxims a l'entorn dels joves. En resum, la màxima val més prevenir que no pas guarir és vàlida en molts dels àmbits de l'existència humana. En l'educació, per descomptat. I en el cas que ens ocupa, aquesta prevenció s'ha de fer de forma col·legiada. Si els centres escolars volen un entorn segur i col·laborador amb llur tasca educativa, han d'enfocar llurs accions pedagògiques i didàctiques tenint en compte la psicologia de cada alumne i la realitat sociològica de l'entorn. Les forces de seguretat han de saber col·laborar amb els centres educatius. No es poden limitar a actuar quan s'ha presentat una denúncia formal. Han de ser àgils. A tall d'exemple del que no s'ha de fer. En una població, a l'hora de plegar els instituts, mai no hi podia acudir la Guàrdia Urbana, perquè coincidia amb el canvi de torn i era preceptiu que el fessin a comissaria. Els serveis socials de les diverses administracions també hi tenen un paper important en aquesta tasca. Tema D. Els conflictes a l'entorn escolar. Entorn propici, comunitat i ciutat educadores. El caràcter integrador de tota veritable educació només s'aconseguirà amb la implicació de la comunitat educativa que conforma una escola i de l'entorn ciutadà que l'envolta i on la seva funció arriba a assolir el seu darrer objectiu. L'escola oberta a la comunitat. La comunitat alimentant-se de la vida cultural que tota escola ha de promoure. Quan es creen i es mantenen aquests entorns propicis, assertius, facilitadors, la tasca docent i educativa de l'escola es potencia i els conflictes poden abordar-se millor interdisciplinàriament. Aquest és el repte educatiu del futur. Aïllar el conflicte protegint l'escola. No deixar-la sola en la seva tasca pacificadora i mediadora. L'Alícia i l'Ingrid fan sisè de primària. Són d'aquelles alumnes disposades i participatives. Enguany tenen un paper important a l'obra de teatre que es prepara per la festa de comiat de final de curs. De fa anys que també canten a la coral del poble. Tu has après ja per això? Sí, clar, tia, sí m'ho sé ja des de fa temps. Però és que tant de paper, tio. Tenim un superpaper, Ja, tio. Final de curs. És que hem d'estar allà tota l'hora, des del principi fins al final, no podem marxar abans, però és que ni de conya. Però està genial, Ingrid? Ja, tio. Sí, que guai. Està bé que ens hagin donat el paper. Aquí hi ha la coral, Ja, també, el seu solo que que guai, tio. És que a mi se'm posa la pell de gallina, però molt, quan fem allò, tio. Però és una cagada que ens hagi tocat tan just de temps. Ja, tio. És que em fa por posar-me nerviós el dia de l'obra, saps? Per això del temps, de no tenir temps, o jo què sé, o quan anem ràpid amb la moto i si ens passa alguna cosa, tio. No, però tranquil·la, perquè està aquí al costat. Jo penso que està aquí, està al costat de l'església, dos carrers més cap allà. Si no, truquem la Berta i li diem que no arribem a temps, i ja està, i ella ho canvia. A més, fa la presentació, ja la part instrumental, i després ja anem nosaltres. No sé, jo penso que arribarem, anem una mica ràpid, fem allò, les salutacions a la família i tal, una mica de, bueno, nos vemos luego en la cena, i ja està. Que està bé, està bé. Sí, jo penso que arribarem. Jo penso que sí, que arribem, Tens casco? No. Vale, doncs et porto el del meu germà, jo penso que t'hi cabrà. Vale, doncs sí. Doncs fem això. Fem això i ja està. Portes la moto a la porta del teatre i fora, i superràpid. Vale. Hola. Com anem? Bé. Ja estudiem el paper o què? Sí. Va, que falten 4 dies, Sí. una cosa que no us havia dit. Després de l'obra, hi haurà una sessió de fotografia
perquè la gent que ens deixa la roba doncs necessita fer un book publicitari, i m'ha demanat que hi ha els actors i les actrius que ja que deixen la roba, doncs fer unes fotografies per fer el mostruari d'estiu i la publicitat. Per tant, això acabarà a les 6:15, 6:20 i mitja horeta més, cap allà a les 7 ja estarem, Però És que nosaltres no podem. No. Tenim... Podem què? Perquè estem també cantant a la coral i la Totalment. nostra actuació comença a les 7 i com això acabava a les 6:20 o així... Sí, bueno. Pensàvem que tindríem temps. No, aviam. Sí, val. A veure, jo quan us vaig donar el paper, què us vaig dir? Ja m'ho pensava, ja, que passaria una cosa d'aquestes. Ja m'ho pensava, perquè sempre passa el mateix. Jo, quan us vaig donar el paper, us vaig dir feu una obra de teatre amb mi, vull perfecta harmonia, jo vull exclusivitat amb el meu projecte. Si vosaltres també canteu amb el coro, jo no és el meu problema. Això li heu de dir a la vostra professora aquesta de la coral, que us atraci el concert. Nosaltres tenim un compromís amb el teatre que comença a les 5 i acaba aquesta vegada a les 7. Si la professora de cant això no ho entén, és el seu problema. Vosaltres us deveu a la meva, del meu projecte. Això ens hi vam comprometre i us ho vaig dir. Vale? A sobre que veniu tard als assajos, encara em foteu a mi aquesta putada? Va, que no! Que no. Vosaltres teniu papers principals en aquesta obra, vosaltres sou els que heu de lluir gairebé tota l'exposició aquesta. Però si no estem dient que no farem l'obra... Que no. Vale? Això li dieu a la vostra professora. Vosaltres voleu continuar fent teatre amb mi? Mireu-me la cara. Vosaltres voleu continuar fent teatre amb mi? Doncs o complim les coses que jo us dic, o jo us podeu despedir la propera obra, Perquè a la gent que no compleix, jo no m'agrada comptar-hi. Per tant, això és el que hi ha, Vale? Va, vinga. Li diuen a en Miquel, al qual es posa fet una fera. Que si ja s'apanyaran, que si abans s'havien compromès amb l'obra de teatre... Els diu que diguin a la directora de la coral que elles no poden marxar fins que no s'hagi acabat la sessió fotogràfica. Les noies queden desconcertades. No és culpa nostra, ni de la Berta, que ara Que no. li surtin per fer les fotos per lo del vestuari, tio. És que ara avisa, saps? Ara avisa. Sí, 3 dies abans de l'obra. Li dona per dir-nos que ens fa les fotos. Arregla't tu la vida. Sí, a sobre, com si fos problema nostre. O sigui, evidentment és problema nostre, però no és la nostra culpa. És la tenda de roba dels nassos, tio. Que són molts. I Són tant de molts parlar a de l'obra. responsabilitat i la responsabilitat que tenim amb el cor, què? Mira, no. Hòstia, és que què fem ara? Què fem? Hem d'arribar també a la coral. Ja. Perquè li vam dir a la Berta, amb la Berta també tenim un compromís, doncs amb la Berta també en tenim un. Sembla que no ho entengui, pensa que és el rei del món. Pues li expliquem a la Berta i ella ens donarà un cop de mano. Hola! Què tal, noies? Bé, Què? Esteu preparades pel concert? sí, bueno, és que t'hem de dir una coseta. Què? Que el profe de teatre, el Miquel, Sí? ens ha dit que després de l'obra ens hem de quedar perquè hem de fer un book. Un book Un de book què? Perquè ens patrocina una marca de roba Sí? quan fem l'obra. Llavors ara se li ha ocorregut a la marca de roba que Sí. fem un book de rotllo fotos. models, pues així, pues de gratis. Com Però que ens quant de patrocina. temps estareu amb això? Pues Una mitja hora, perquè això acabarà 6:20, 6:25, I i ha dit que ja estaria llest a les 7 menys alguna cosa. Noies, Però ens ha dit- nosaltres havíem quedat que estaríeu mitja hora abans. El concert comença a les 7. Ja. Vosaltres No, dos teniu 2 solos. És que ja l'hem Què dit al passa Miquel, amb però és que no això? fa cas de res. Bueno, És que no ens volia escoltar, Berta. vosaltres porteu tot l'any. Ja, i també amb el teatre. Porteu però- tota la vida, vull dir. En el cor de... M'esteu dient ara que no arribareu? Arribarem, no entenc res. però una miqueta més Però una tard. miqueta més Una tard. mis- No no, sé, perdona. potser si tu estàs fent la presentació, Sí. després ve la part instrumental... Vosaltres teniu un compromís amb mi. Ja ho sé. No ho entenc. Ara em dieu això, les coses no es poden fer amb pressa. Però per nosaltres Però si també és que és aquest dissabte. Noies, què em dieu? No, Per nosaltres- això no pot ser. Parleu amb en Miquel, vull dir que jo, aquest no és el meu problema, no sé, teniu un compromís amb mi, a les 7 heu d'estar allà. No sé, parleu amb ell, i el tema de les fotos, doncs vosaltres les primeres, és que no sé, parleu amb ell. I tu no No podries és- parlar amb en Miquel? No, perdoneu. No sé com us fiqueu en tantes coses vosaltres, És que nosaltres no ens escolten. És el vostre problema, no el meu. Perdoneu. Portem tot l'any
assajant això i ara no em podeu dir a 4 dies del concert que no estareu amb els solos que teniu. No ho entenc. Això no. Quin mal rotllo, tia. És que no ens escolten, tio, ni l'un ni l'altre. No. És igual. És problema nostre. No sé, tio. És que a més ens quedem sense una cosa i sense l'altra. En Miquel ens agafa l'any que ve i la Berta doncs, també passarà de nosaltres si li fem aquesta puta. I si parlem amb els pares? Sí, bueno, almenys amb ells no ens cridaran tant com a nosaltres. No sé, tio. Ma mare pot trucar amb Miquel. Bueno, I el teu pare que truqui la Berta. Vale. No? Sí, Potser aconsegueixen alguna cosa. ojalà. Miquel? Sí, sóc la Berta. Què tal? Bé. Sí, jo també m'ho he repensat, sí. Sí. Ja ens sap greu perquè... Sí, massa pressió per a elles. Les hem posades en un compromís. I la veritat és que... Llàstima, els hi vaig fotre un broncasso que... Però és que jo tenia un compromís amb aquesta gent de la Trets o de la roba, saps? És que passa que ens han donat una financiació, ens han deixat roba per poder fer l'obra, clar, i volien doncs, que ens féssim unes fotos, més que tot per fer-los un xic de publicitat, saps? Que la campanya d'estiu, i clar, aprofitàvem després de l'obra doncs, per fer-los, sí. Clar, i aquestes nanes me diuen això, i llavors a mi també se m'han anat l'olla, no? I els he fotut una bronca, dient que primer jo, i l'altre que s'esperin, però no sé, no ho he fet bé, no he fet bé. Però jo, a veure, això ho estava pensant, a veure, no sé tu què et semblarà, I què havies pensat? Si jo fes les fotografies amb elles al començament, diríem, després de l'obra, i tu poguessis ajornar les seves intervencions de cant al final dels assajos... Ah, clar. Tu podries començar amb elles, amb el tema de les fotos, molt bé. Home, guanyaríem en 10, un quart d'hora, no? Ben bé, 10 o 15 minuts, que ens aniríem bé tots dos, les nanes farien la feina i tu també, vull dir, també podries començar per altres coses. Guanyaríem un interval de temps i... Sí, perfecte, podríem fer això. I tant. Sí, perquè les dues coses s'han de fer bé, home. Si no, tots anirem angoixats i ni el teatre sortirà bé ni el concert tampoc. Te sembla bé? Jo per un cantó i tu per l'altre i els hi deixem 10 minutets a... Vinga, perfecte. Genial. Molt bé. M'alegro molt, Vinga, gràcies. Adéu. Quan la mare de l'Alícia va a l'escola, en Miquel ja li diu que amb la Berta han arribat a un acord satisfactori per ambdues parts. No ha fet falta que, l'endemà divendres, el pare de l'Ingrid anés a parlar d'això amb la Berta. I va parlar tanmateix per agrair-li la bona solució que han trobat. Signes d'alerta 4. 1. Tant el mestre com la directora de la coral han perdut els estreps. Han esbroncat l'Alícia i l'Ingrid per uns fets dels quals les noies no són pas responsables. Quan els educadors no saben dominar els impulsos i es bronquen els educants per fets aliens a ells, ens indiquen que hi ha alguna cosa que se'ls escapa, que no saben trobar la resposta adequada. La sortida als contratemps que en tota tasca educativa se'ns poden presentar no pot ser mai carregar contra els més febles. 2. Tant la Berta com en Miquel han vingut a dir a les noies que o estan amb ells o estan contra ells. Les han posades entre l'espasa i la paret. Quan els educadors entrem al conflicte, som nosaltres qui l'hem d'entomar. No podem posar els educants en un conflicte de fidelitats. 3. Ambdós educadors han jugat amb foc, perquè han fet servir l'Ingrid i l'Alícia de transmissores de les seves idees, en comptes de parlar directament entre ells. És molt educatiu donar responsabilitats als educants. Els ajuda a créixer i a madurar. Tanmateix, hem de tenir molta cura. Tenim el perill, conscientment o inconscient, de fer deixadesa de les nostres responsabilitats. No podem derivar als educants funcions que són pròpies als educadors. Orientacions, pautes d'actuació 4. 1. A finals de curs ja hem de preveure que en uns pocs dies s'acumulen un tou d'activitats, per la qual cosa és possible que hi hagi conflictes a resoldre. 2. És habitual que les noies i nois més brillants a l'escola
també ho siguin amb d'altres activitats de fora. És previsible que se'ns presentin dificultats horàries i d'organització. 3. L'escola, l'institut, ha de conèixer i valorar l'alta capacitat educadora que tenen moltes activitats extraescolars de l'alumnat. Coral, esplai, esport, teatre, informàtica. 4. Una bona entesa de l'escola amb el món associatiu del seu entorn és altament enriquidora per a ambdues parts i, en definitiva, beneficia els nois i noies. No podem pensar que una bona coordinació significa submissió. 5. Els pares i mares han d'ajudar a compaginar la programació de les diverses activitats de la seva canalla.